les campanes aniran tocant amb dolcins somnis d'infants. Ei! Ding-dang-dong! L'ocell blau. És Nadal i tothom està animat i feliç. Només a casa d'en Tiltil tot és silenciós i trist. Arriben més convidats. Ah, tots porten barrets i roba nova. I també sabates. Que elegants. Quina enveja. Deixa-m'ho veure. Ets molt dolent, estava mirant jo. No siguis egoista i deixa'm mirar. Quina gent més rica. Però... una mica cadascú. Mira, estan menjant. Mai havia vist un pastís tan apetitós. Oh. Hi ha pastissos de crema. I també de nata. Sempre parles de menjar, menjar i menjar. Vols dir que s'ho acabaran tot això? Aquí hi ha menjar per tot un regiment. A tu què et sembla? Mm. Però fins l'any passat, a casa d'en Tiltil també hi havia hagut felicitat. Fent aquesta nit serà millor que el pare torni aviat a casa. El menjar s'ha refredat. Sí. Ens ho passàvem bé per Nadal fins l'any passat, oi? Mare, aixeca't! Mare, què et passa? Mare! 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 Què us passa? No m'heu vingut a saludar? Ja has tornat, pare? He anat a veure la vostra mare tornant cap a casa. Em sap greu arribar tard. La mare diu que ja resarà perquè passem un bon Nadal. Resem també per ella? Perquè recuperi com més aviat millor per estar amb nosaltres. Pare... et preguem, Senyor, que curis la mare ben aviat perquè puguem tornar a viure tots junts. Amén. Ja podem menjar. No m'agrada haver de dir-vos-ho, però després haig de sortir. No tinc més remei. La feina mana. Oh, què és això? És en Morrut. Que dormi a dintre casa en una nit com aquesta. Apa, Morrut, entra. Morrut! Morrut, prou! Vinga, prou, Morrut! He dit que prou! L'ocell ha vingut a casa nostra com a convidat d'honor aquest Nadal per ocupar el lloc de la mare. Va, no tinguis por. Vine. Així, així. Benvingut siguis. Oh, que simpàtic que és. Uau! M'has fet mal! Això no està gens bé. Ets un ocell desvergonyit. És un ocell ben amable. Que és avorrit, oi? Sí. Els convidats a casa del senyor Balangú continuen celebrant el Nadal. Però el pare ha hagut de tornar a la feina. Saps que em sento molt desgraciada aquesta nit, Tiltil? Què ho deu fer que ens sentim tan desgraciats?
vaig a dormir. Sí, i jo també. Ets una experta, volar i embastir xemeneies i tot el que se't posi al davant. Què? Què vol dir que estàs cansada? No facis broma. Ja ho saps que busco nens que m'ajudin a complir el meu desig. Però mira què has fet! Escolta, noia, què et passa? Dius que vols reposar aquí? Prou, ja! No em pitgis, estigues quieta! Ai, que redisco! Ai. Caram, aquests nens fan unes cares molt tristes. Vegem si són els nens que estic buscant des de fa tant de temps. Fantàstic, per fi he trobat els nens que necessito. Mira, ja està decidit. Morut, què et passa? Quina manera més barruera d'entrar en una casa. Quin mal! Hauríeu d'ordenar millor els vostres llibres, noiets. Apa, que ets una bruixa! Què t'empatolles tu ara? Es veu que no saps distingir entre el que és blanc i el que és negre. Jo sóc una fada i em dic barretona. Una fada no és una bruixa? És que veig que tu portes una escombra. Una bruixa? Sí, ets menuda i vas molt deixada. La veritat, no sembles una fada. Potser no semblo una fada, però ara fixa-t'hi. I ja veuràs què sóc capaç de fer. Ja veuràs, ja. Abracadabra, pota de cabra, pota de cabra, abracadabra. Oh. I ara què us passa? No us quedeu aquí mirant-me com si jo fos una nina, eh? Digue'ns la veritat. De debò que ets una fada? Però, noi, que no tens ulls a la cara. I has vist una part dels meus poders màgics, no? Sí, sembla que sí. Però què fas per aquí, si es pot saber? Què faig per aquí? Doncs mireu, he vingut perquè sembleu molt avorrits i tristos. És que la mare fa molt de temps que és a l'hospital. Ja m'imaginava jo. Escolta, velleta. No! Til, digue'm fada o barretona. Nosaltres les fades no ens fem més grans i no ens agrada que ens diguin velletes. Tingueu ben present i no em facis enfadar. Entesos, fada barretona. Quin és el teu desig? Tu podries curar la malaltia de la nostra mare, fada barretona? Oh, quines preguntes més simples de fer, saps? És una falta d'educació preguntar una cosa així a una fada. Així pots fer-ho? Continua sense creure en els meus poders màgics? Mira que n'ets d'incrèdul. La meva escombra dient uns mots màgics meus. Tinc sempre el que jo vull, podeu creure'm. No hi ha res que mai o no pugui obtenir. I això és el més natural, perquè fada sóc. Puc volar i anar a tot arreu del món, només dient la paraula adequada, sí. Escolteu bé, no ho repetiré. Abracadabra, bori, poi, miro, poi. Són les paraules que mai podré oblidar. Sempre jo porto l'alegria en mi, perquè jo sóc la fada barretona. Amb la meva escombra dient uns mots màgics meus, que tinc sempre el que jo vull, podeu creure'm. No hi ha res que mai o no pugui obtenir. I això és el més natural, que sóc bona. Tot pot ballar al so del que jo vulgui tocar, perquè sóc qui dirigeix l'orquestra, sí. Tingueu en compte, pareu atenció. Abracadabra, bori, poi, miro, pa. Són les paraules que mai podré oblidar. La barretona ja mai més no us deixarà, sempre que vosaltres sempre li sigueu fidels. Sí! Mira!
Encara creus en els meus poders màgics? Vols que continuï? És fantàstic, velleta. No, fa de barretona. Sisplau, sisplau, cura la malaltia de la meva mare. Sí, sí, sisplau. Entesos, però un moment tot arriba. Deixem que primer us expliqui la meva història. La teva història? Que sóc una fada bona amb poders màgics, és ben veritat, però hi ha una cosa que no puc fer. Què? Escolteu la meva història fins al final. Si voleu ser feliços, només hi ha una manera. Tingueu paciència. Però la mare es curarà de la malaltia? Totes les malalties es poden curar. Bé! Aleshores, fa de barretona, afanya't, digue'ns com. Ai, escolta, noi, per què tanta pressa? Veiem, si voleu ser feliços, haureu de començar a buscar l'ocell que jo he estat buscant. S'ha de ser pacient i constant, sabeu? Un ocell? Quin ocell? L'ocell blau. Necessitem l'ocell per poder ser feliços. És absolutament necessari. Encara més. Fa moltíssim temps que busco aquest ocell perquè la meva filla sigui feliç. Està malalta des de fa molt de temps. No penso en res més que trobar-lo. La teva filla també. No saps el greu que em sap. Fa de barretona. Farem el que calgui per trobar l'ocell blau. Ho enteneu ara, però heu de trobar l'ocell blau pel vostre compte. No us pot ajudar ningú, però si voleu ser feliços, amb amor i fe, ho aconseguireu. I cap a on hem d'anar? Cap a mons misteriosos, on mai us hauríeu imaginat que hi anéssiu. Mons misteriosos? Doncs sí, pràcticament cap ésser humà hi pot entrar. Existeixen realment aquests mons misteriosos? Són el que en diem mons de dimensions diferents? Què? Els diferents mons tenen noms diversos. El món de la claror resplendent, el món de la foscor, fins i tot quan és de dia. Un món terrible que els humans no gosen mirar. Ai! Bé, doncs, què us sembla, noiets? Que hi voleu anar, encara? Doncs hi anirem, oi? I tant que sí. Doncs així us donaré una cosa molt útil. Quan vulgueu viatjar, encareu això cap al televisor? I això què és? Tu prova-ho i ja ho veuràs. Apa, què ha passat? La nostra habitació ha canviat completament. Teniu raó. Gràcies al medalló, ara podeu veure totes les coses molt millor que abans. Jo tinc molt bona vista, sense medalló i tot. El que passa és que tot és més bonic. Aleshores, mira les coses amb la teva bona vista. Pensa que hauràs de buscar l'ocell blau en llocs molt misteriosos. Escolta, barretona, quin aspecte té l'ocell blau? És tan bonic que us fascinarà quan el vegeu. Té una transparència blavosa i brilla com una estrella. Un cop l'hàgiu vist, us en recordareu per sempre. En fi, us ensenyaré una cosa. L'ocell blau. És preciós. No havia vist mai res tan bonic. De debò que és meravellós. Follets del temps.
som la durada de les vostres vides. Fullets de foc! Són una mica d'estralers, no trobeu? Fullets de pa. És que començo a tenir el pèl adormit. Jo no puc sofrir la carn crua, me l'estimo més cuita i ben adobada. Això sí... Preu ja! Silenci, tothom! S'ha acabat l'hora del pati. Ja sabeu què heu de fer ara, oi, nens? Doncs au, ens n'anirem ara tots plegats cap a mons misteriosos. Un moment que us donaré una cosa bonica per viatjar còmodament. Il·lumina les sabatilles amb el medalló. Ara ho faig. Què us sembla? Que és millor que un automòbil de superluxe? És fantàstic. Estic meravellat. Ara ja ens en podem anar. Til-til, Mitchell, pugeu a bord i encamineu-vos cap a les portes de la llum. Entesos, anem cap a mons misteriosos. El viatge és molt divertit i molt instructiu. Anar amb vaixell, amb avió. La gàbia. I ara tinc. De vegades somiant a la lluna vaig. Anem-nos a... Donant voltes a la gàbia. Fins a caure a la gent. Aviat l'haurem de fer servir. És curiós. Perquè em torno a ficar al llit i ràpid ja torno a somiar.
divan. No quedar a casa, que és el més avui. Tiltil, mira, Tiltil! Mira, mira això! Per aquí! No tingueu por i seguiu-me! Salta, de pressa, corrent! Qui té por? Apa, anem-hi! Dóna'm la mà, Michin. Veig un lloc com aquest. No hi ha temps per jugar. De pressa, de pressa, som-hi, vinga. Mira, mira. Ai. La la li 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 la. Ai, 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 ai. Hi ha hagut sort, què dir? On s'has vist? On s'has vist? Us hauria de fer vergonya discutir davant dels nens. I què discutíeu? Comentàvem la missió del nostre viatge per buscar l'ocell blau. La missió del nostre viatge? Hi heu arribat a alguna conclusió? No ben bé, miau. No, ben bé. És vergonyós. Les discussions sempre són interessants, però ja saps que la meva filla està malalta. Millor que us calmeu, perquè si no, no us deixaré venir. Ja m'heu sentit! Calla, llambuf! Per això què? No prou, vinga, prou, vinga! Calleu! Que no em sentiu, calleu! Calla d'una vegada! D'on vens? Qui ets? Tiltil, Michil, em presento. Sóc la fada de la llum. La fada de la llum? Sí, ell us protegirà, aneu on aneu. Amb ella mai us faltarà llum. Estén les mans, Tiltil. Et faré un obsequi que ja veuràs com t'agrada. Les mans? L'espasa de la llum. Durant el viatge et pot ajudar en cas de perill. No t'hi pensis, emporta-te-la. Moltes gràcies, fada de la llum. Que tingueu un bon viatge, Tiltil. A reveure. Vinga, anem-nos-en. Ajuda'm a pujar. Espera. Sí, tots es li ponen. Vinga, afanya't. Hem d'acompanyar-los per impedir que trobin l'ocell de foc. No m'agradaria gens ni mica que la fada complís el seu desig. Si no em portes de cap, gatona. Morrut, espereu-vos, que nosaltres també venim. Aneu allà on aneu, torneu només de nit. Si no ho feu, mai podreu retornar a aquest món. I penseu que porteu amb vosaltres la radiant espasa de la llum. Recorda-te'n. Ja ho hem comprès, fada. Bé, nois, esteu tots a punt? Estem preparats! Anem-nos-en! Endavant! Em refio de vosaltres! Anem en compte! En Tiltil i la Michil comencen el viatge acompanyats dels follets que s'han repartit en dos grups per buscar l'ocell blau. Quins perills assetgen els nostres animats exploradors? Thank you.
molt benvolguda nit. No hi ha res millor que la gran foscor de la nit. Endavant, ja temors de temps, endueu-vos la tristesa. No permetrem que mai els somnis deixin camí obert als malsons. Les ombres em captiven i em condueixen a les altures. Descobreixo coses estranyes, fluctuo amb el vent del nord, que s'emporta un remolí. Majestat, la reina! Desperta't, fada de la son! Oh, no hi ha res millor que la gran foscor. Qui és? Deu ser la fada de la son. La fada de la son? Apareix, geni de l'amor! Et convoco davant meu. Deixa'm veure el teu rostre espantós. Obeeix-me, per fi, i tu també, geni de la desgràcia. Vosaltres sou en Diltil i la Mitxil, eh? Què us passa, Diltil i Mitxil? Ja que heu vingut fins aquí, saludeu-me com correspon. Bon dia! Espereu, que no coneixeu la salutació adequada. Aquí sempre saluda dient bona nit, entesos? Bona nit. Va bé. Escolteu. T'escoltem. Vull que deixeu estar el vostre pla per trobar l'ocell blau abans que sigui massa tard. Això, això és impossible. No. La influència de la fada de la llum no us ha estat favorable. L'univers necessita tenir secrets. Us en penedireu si en descobriu algun. Fiqueu-vos-ho al cap. Reina, això que dius no té res a veure amb el nostre pla. És culpa seva. La fada de la llum vol eliminar la foscor i tots els seus secrets. Us aviso, deixeu de buscar l'ocell blau, perquè si no anireu enfrontant-vos més i més a la foscor. Oh, sí, deixeu estar, nens. I ara aneu i deixeu-me dormir. Oh. No! Trobarem aquest ocell blau per la filla de la fada Barretona i per la nostra mare. Molt bé. Jo actuaré en conseqüència. Podeu fer el que us passi pel cap, però jo defensaré el meu món de foscor. Esteu avisats! No us ho repetiré més! Ara ja no ens podem fer enrere, Mitchell. L'ocell blau! Mireu-lo! És la gatona! L'ocell blau! Diltil! L'ocell blau! Au, de pressa! Mitchell, seguim-la! Sí. Un moment! Això és molt estrany. Aquell lloc és massa fosc perquè hi aparegui l'ocell blau. No trobeu que és estrany? Ara que ho dius, era més aviat de color porpra i no blau. Això no m'agrada gens ni mica. Sí. Nosaltres podem canviar de color, però l'ocell blau no. Mireu, la lluna ja no es veu al cel. Això no lliga. Anem-nos amb Diltil. A córrer! He perdut de vista, morrut. Diltil! Ai, sort que t'he trobat. Veiem, què esperes? L'ocell blau se'ns escaparà. No persegueixis aquest ocell, això no acaba de lligar. I ara, què et passa, tu? Que t'ha espantat la reina de la nit? Era l'ocell blau, n'estic segur. Diltil, Diltil! De pressa, de pressa! No et creguis la gatona, no te'n refis. Diltil, Mitxil! Mira això. Anem. Quina mena de porta deu ser? El
de deu anar? Hem d'entrar-hi i fer-hi una ullada. Vols que hi rastregi una mica? Morro! Morrut! No tinguis por! Morrut, Morrut, on t'has ficat, au, vine! No hi ha més remei, som-hi! Itzia, qui ha fet això? Qui li ha fet això en Morrut? Surt, vine aquí! Vejam si goses plantar-me cara, covard! Eh? Has estat tu? Tu l'has deixat així, en Morrut? Torna'ns al tal com era abans, eh? Mitchell! Ajuda'm! Mitchell! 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 Mitchell, qui t'ha fet això? Pesats. Què faré? Ajudeu-me! Til, Til, tingues valor. Obre els ulls i mira bé. Til, Til, obre els ulls. La fada de la llum. L'espasa de la llum. Monstres, on sou? Que us fa por l'espasa de la llum? Si és un telèfon. Em pensava que era un monstre i m'havia espantat. Mira que sóc curt. Maleït sia. Ja n'estic fart. Ara veureu. Ja no m'espanta res. I ara què és això?
Una escombra, esclar. Jo que tenia por i només eren il·lusions òptiques. Un altre monstre repugnant. Ensenya el teu aspecte real! Va! Vinga, no us preocupeu. Era una escombra. Ah, l'heu vist? I aquests capgrossos? Només són cremalleres. Doncs quin esglai! És una farsa! I vosaltres què sou? Vaja! Tot han estat il·lusions òptiques. Quan es té por, noi. Mitchell, Morrut, no som monstres, ho veieu? El monstre de l'ull era una càmera. Ah, Tiltil! Mitchell, Morrut! Perdona, Morrut, perdona. T'havia d'haver fet cas. Tens un bon nas. No, has estat molt valent, has lluitat i els has guanyat tu sol. Ho has fet molt bé. Ja ho sabia des del principi. Ets un tossut. Com t'atreveixes a dir això ara? Només eren il·lusions òptiques, amic. No cal gaire valor per veure les coses tal com són. I la veritat, sovint es fa difícil veure la realitat. Tens raó. Ara veuré les coses d'una altra manera i no tornaré a tenir por de res. Segur? Tu ets la que més em preocupa, Mitchell. No sé per què. Digues la veritat, no t'han fet por al principi aquells monstres? Continuem buscant. Continuem! Mira, una sortida! Tens raó. Ja podem dir adéu a la reina de la nit. Armant-se de valor, en Tiltil i la Mitchell continuen el seu viatge. Els havien dit que l'home soca de roure ho sabia tot i que l'anessin a veure. A les meves branques els ocells hi canten i fan niu, el vent hi xiula i m'omple de goig. Bona nit, senyor Roure. Quina son que tinc. No, la fada de la son. Fora d'aquí, vés-te'n, s'apoderarà del meu cos, em vindrà son. No, prou, prou. Mira, Mitchell, allà, en aquell penyal. Quin arbre més estrany. Sí, és molt gros i molt antic. Doncs sí que sembla que ho sàpiga tot. Però si només és un arbre, no hi podem comptar per res. Perdoni. Escolti, senyor Roure. Està adormit, no en sent. És molt vell. Senyor Roure! No et sent, cridem junts. Senyor Roure! Escolti, senyor Roure! Ells no saben que l'estic adormint. Calleu! Qui em crida a aquestes hores? Jo, em dic Tiltil. I jo sóc la Mitchell. I per què em demaneu? Hem sentit a dir que vostè ho sap tot, senyor Roure. Sisplau, digui'ns on es troba l'ocell blau. Un ocell blau? N'he vist molts d'ocells blaus, jo. És que fa tant temps que m'estic per aquí.
Vaja, aquests poca-soltes ja pregunten. Ara a veure què passarà. Em sembla que era per aquí. O va ser per una altra banda. Potser encara més lluny. Hi ha un camí. Sí, un camí. Hi ha un camí entre els turons. Seguiu aquest camí. I per què us ho deia, això? Doncs vosaltres ho hauríeu de saber. Oh, tinc molta son. Quina son que tinc. Jo no sé per què em demaneu res. Estic baldat, cruixit. Els anys no em deixen ni tan sols respirar. És trist. Sisplau, deixeu-me estar tranquil. Ei, no te'ns adormis ara, home! No hi ha res a fer. És estar-se aquí. Tornem-nos-en. No ens havíem de refiar d'un roure com aquest. Vinga, anem-nos-en de pressa. Espereu. Podeu trobar l'ocell blau a Memorialàndia. Només us heu de refrescar la memòria. Deixi'm pensar. Veia. Blup! Ei, un camí! Aquí hi ha un camí! Aquest camí és el que us portarà a Memorialàndia. Ah, és meravellós! Només he hagut de recordar una mica i ja està. Jo també m'he concentrat per recordar, Tir-Tir. Anem-nos-en! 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 Pugem a la sabatilla volant! Anem-nos-en! Espereu-vos. Què passa ara? Memorialàndia no és un lloc per a colles sorolloses. Només hi poden anar els dos nens. No proveu d'anar-hi els altres perquè no us deixaran entrar. Apa, no s'hi val. Nosaltres sempre viatgem junts. Té raó! Protestarem! Ei, senyor Roure, s'ha dormit. Tranquil, de moment anirem sols. Doncs a mi això em preocupa. No et preocupis, Morut. Doncs nosaltres els esperarem aquí. Es cansaran, ho deixaran estar i tornaran aviat amb la cua entre cames, com se sol dir. Vols parar de dir bajanades? Morut! Ens n'anem. Tu no preocupis i espera'ns aquí. Dóna'm la gàbia. Vigileu força! Bona sort! Procureu tornar a temps. A reveure! Tornarem aviat! Mira aquest lloc. Aquí tot està completament immòbil. Ocells, arbres, gossos, gallines, tots semblen estàtues. També hi ha un home. Til-Til, fixa-t'hi bé, s'assembla molt al nostre avi. Esclar, si és l'avi Til. Però com hi podríem parlar? Oh, anem a l'entrada de la casa. Sí, anem-hi. Veiem, bé, hauria de picar aquí. No et sembla? Prova-ho. Un. Dos. Oh. Sembla que es desperti. Avi, sembla que tenim visita. Sí. Quina alegria més grossa! Sou en Til-Til i la Michil, sóc la vostra àvia! Ja t'ho deia, Til-Til! Tens raó! Àvia! Oh, que agradable rebre la vostra visita! Us hem estat esperant! Oh, Til-Til! Avi! Michil! M'alegra molt la vostra visita, sí que heu crescut. Ara entreu a casa i podreu reposar. Mireu, teniu! És la vostra sopa preferida! Vinga, mengeu-vos-la. L'àvia n'està molt orgullosa. Avi, àvia, vosaltres ja us heu mort, oi? O estem somiant? El que passa és que només ens n'havíem anat a fer una llarga reposada. Què? Ens despertem cada vegada que una persona estimada ens ve a visitar, com ara vosaltres dos esteu fent. Ah,
ens mengem la sopa? Moltes gràcies. És que és agradable fer una reposada quan ja se t'acaba la vida. Tiltil, Mitchell, us he de dir que s'acaba el temps. Afanyeu-vos, no us distragueu. Escolteu. Fills meus, us recordeu encara d'aquesta habitació? Aquesta és la nostra habitació? I tant que sí. Veieu aquests dibuixos? Que macos! Caram. Els vas fer tu? No, vas ser tu, no te'n recordes? Oi que sí, àvia? Esclar que sí. Jo vaig fer tots aquests dibuixos? Eres molt entremaliada i tenies molta imaginació. De debò? Tiltil, mira què vas fer tu. Eh? I tu deies de mi? Oh, quin garbuix! Ho vaig fer jo, tot això? Tots els nens petits són entremaliats. Mira, els nostres pares. Sí, el dia del casament. Sí, i la vostra mare sempre ha estat per vosaltres. Mireu això. Us solia gronxar el bressol i us cantava cançons, igual com ho feia jo amb ella i com ho faràs tu quan siguis mare. Mireu, el vostre gronxador encara és al jardí. Eh? Te'n recordes encara, Tiltil? Sí. Magnífic. Em sento com si estigués abraçada amb la mare. Mitchell. Tiltil, m'agradaria quedar-me aquí per sempre. Què? Us podeu quedar aquí tot el temps que vulgueu. Tiltil, què et sembla? Doncs no ho sé. Serveix-nos una mica de pastís, àvia. Entesos. Veniu amb nosaltres. Anem, Tiltil. Un moment. Mira aquest rellotge. Marca sempre a la mateixa hora. No es mou. No, i aquest tampoc. L'havia dit que aquí no existia el temps i ha fet fora el fullet del temps. T'hi has fixat? Mm. Si ens quedem, mai sabrem l'hora que és. Ells només volen que ens quedem una mica més, Tiltil. Però aleshores trigarem més a trobar l'ocell blau. Ei, vosaltres dos, que no penseu baixar? Ja venim de seguida. L'ocell blau. Ha vist tants ocells blaus el teu avi que pot tenir dificultats per saber de quin li parles. Ara mengeu, nens, que es refredarà i perdrà el gust. Tants ocells blaus hi ha? Sí, n'hi havia molts. Quan éreu molt petits, un dels ocells blaus venia sovint aquí. Es veu que s'hi trobava a gust. Venia aquí? És dels ocells més bonics que he vist a la vida. No sabeu d'on venia? L'hem de trobar. Pot ser la salvació d'unes persones. Em sembla que de les muntanyes de darrere casa. No et sembla, avi, eh que sí? Podria molt ben ser. Gràcies. Venia de les muntanyes? Mitchell, anem a trobar aquest ocell. Oh, Tiltil! Tiltil, per què us n'aneu tan aviat? Acabeu de menjar. Quedeu-vos una mica més. Feia molt que no ens veníeu a visitar. Perdoneu, però hem de continuar fent camí. Feu-vos-en el càrrec, que hem d'anar-nos-en. Àvia, són els nens. És trist que se'n vagin tan aviat. Llàstima, àvia. Em sap greu. Tiltil. Emporta't això. Et pot fer servei. Gràcies, avi. Adéu, àvia. Mitchell! Tiltil! Que no ens queda temps! Hem de marxar! Adéu-siau, que tingueu sort! Adéu-siau, avis, a reveure, tornarem! Tornarem a estar sols. Han dit que tornaran aviat. Vaja. L'ocell blau.
està! Ja l'he atrapat! Cap a dins! Ho he aconseguit! Iupi! Iupi! I ara què fem? Anar a veure la mare. Mireu! Ja el tinc! Quina il·lusió! Iupi! Ho he aconseguit! Per fi l'has agafat! Vinga, de pressa! Mireu, han tornat! Ja són aquí! Sí, és veritat! He agafat l'ocell blau! He agafat l'ocell blau! He agafat l'ocell blau! He agafat l'ocell blau! Però què ha passat? Til-til! És exactament igual que l'ocell que tenim a casa! Els avis ens van dir on el trobaríem, però no ens van avisar que es transformaria en canviar de lloc. Com és possible, això? Com és que s'ha convertit en un ocell normal? Potser amb les presses m'he equivocat d'ocell. Quina llàstima, Til-til! Estava tan emocionada pensant en l'alegria que donaríem a la mare amb l'ocell blau. Així doncs, això vol dir que l'ocell blau tampoc és a memòria, Làndia. Ve-t'ho aquí. Ara anem-nos-en, se'ns acaba el temps. Ja s'ha acabat el temps, és massa tard. Ara ja no podrem tornar més. Anem! Espereu! Hi ha una drecera que va molt bé. De debò? Què ens ho pot indicar? Vejam, hi ha un camí. Veieu el camí que va cap al nord? Valga'm Déu, ja se m'han anat del cap. Ara no me'n recordo, de debò. Faci un esforç, home. És un desastre. Hi ha un pont i una carretera que hi passa per sobre. Això mateix. Ho veus des d'aquí? Busqueu el pont amb el camí que hi passa per sobre. És per aquí. Sí, és per aquí. Gràcies! I a reveure, senyor Roure! Estic ben cansat. Sembla mentida. Ja se n'han anat. Els he mirat d'ajudar tant com m'he pogut. Torneu quan vulgueu. Jo sempre hi sóc aquí. A la guait! Aquella nit, en Til-til i la Michil van dormir tranquil·lament, somiant les coses vistes i sentides a Memòrialàndia. Els seus avis, el silenci, el roure mil·lenari i també, segur, els seus errors que procurarien que no es repetissin. Vinga, endavant! Som-hi ja, de pressa! El seu viatge continua una nit darrere l'altra i s'equivoquen una i altra vegada. Mira aquí! És l'ocell blau! Vigileu, que ve cap aquí! Ah! Agafeu-vos! T'ha descontrolat. Pregunta-li a la Sabatilla. Aquesta andròmina fa el que li dóna la gana. No ho has vist? Quin cop! Jo encara veig estrelles. Oh, què és això? La fada de la llum. Til-til, Michil i companyia, escolteu-me, sisplau. El lloc on aneu és ben ple de temptacions. No permeteu que les temptacions us guanyin. Ja ha parlat la fada de la llum. M'enteneu? Si no fos així, estaríeu perduts. Per aconseguir una cosa s'han de fer sacrificis. No hi ha res fàcil, i com més difícil l'objectiu, més satisfacció quan s'aconsegueix. Sí. Sí. Ara continueu el vostre camí. L'ocell blau se n'ha anat volant cap a Felislàndia. Anem-hi, nois! Sí, anem-hi! No hi ha ningú que pugui resistir totes les temptacions, eh que no, reina de la nit? L'ocell blau. I continua l'aventura. We'll be right back.
som, si ho som molt però molt. Que feliços que som, si ho som molt però molt. La felicitat és el més bonic. No hi ha res al món com ser ben feliç. La, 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 la. Com que som uns grans fartaners, no parem mai de menjar ni de beure a tot instant. Com que som uns grans fartaners, no parem mai de menjar ni de beure a tot instant. Ens cobrim de joies i de diners. Ens cobrim de joies i de diners. S'ho passa bé! La, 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 la. Som molt feliços, molt feliços, diguin. Fixa't en tot aquest menjar i els pastissos. Han de ser deliciosos, oi? Sí. Oh, això és molt millor que les festes del nostre veí, no trobes? I això que no es pot pas dir que ell es privi de res. Això és llençar els diners. Vaja, veig que tenim convidats. Veniu a la festa, veniu aquí i mengeu tant com vulgueu. Sí, ara mateix. Hem vingut a buscar l'ocell blau, honorable gran cap. L'ocell blau? Això pot esperar. Afegiu-vos a la festa i ens farem bons amics. Vinga, acosteu-vos. Ens hem ben embolicat. I ara què fem? Ei, amics, tenim uns convidats! He dit que tenim uns convidats! Som feliços! Som feliços! Som feliços! Som feliços! Us presentaré els nostres amics. El senyor terratinent feliç, el que no sap ni on acaben les seves terres. La senyora despreocupada feliç, la que no es preocupa de res i va sempre a la seva. El senyor bevedor d'alcohol feliç, ja veureu que en qüestió de beguda són ben bé germans bessons. Vinga, nois, no sigueu tímids i comenceu a menjar. Si no ho feu, no tindreu força per anar a buscar l'ocell blau. Au, no quedeu malament amb mi. Li estem molt agraïts. No, gran cap, no ho voldríem pas. Bé, doncs no en parlem més. Vinga, animeu aquests nois, amics. Endavant. Sense por. Que tímids que són. Uf, quina calor. És aquesta senyora grassa. No diguis ximpleries. Si jo també em quedo amb ells. Morrot. Hola, Tiltil, ja he començat a menjar. M'agraden els espagueti. Iupi! Ui, que còmode i que tou. Vosaltres, vinga, prou. Tiltil, ja que som a Feliçlàndia, hem d'acceptar la seva hospitalitat o no ens escoltaran i no podríem trobar l'ocell blau. Que et desmuntaran. Morro. Ja fem el que devem? Que no és això del que ens va avisar la fada de la llum? És massa tard. Morrut, fes el favor, vinga. Quan començo a menjar ja no puc aturar-me. A més, això és deliciós. Sempre he hagut de menjar espines de peix i galetes seques. Ai, perdona, no te'n dono la culpa, saps? És que l'amo que tenia abans només procurava per ell. Té tas d'uf. El pa i el vi combinen bé. El sucre i el vi es converteixen en un bombó de whisky. A mi m'agrada ben roent. Que cremi, que cremi. Vejam si s'anima, què fa. Déu meu, després de tot el que els he dit, què passarà? Tiltil, mira! Quina preciositat, oi? Mira bé! Mitchell, tu també? Ja no te'n recordes del motiu de la nostra visita? Ai, perdona. Ah, Tiltil, ets l'únic que no participa en la festa. Vinga, anima. Ja ho sé, però no tinc gana. Que t'agradarà. He dit que... Au, vinga, veu. Si vols trobar l'ocell blau, peu i converteix-te en un de nosaltres. Sí, d'acord, però... Ah, això està millor. Vinga, menja, menja, menja. Oh,
Iupi, ara ja som una gran família feliç. L'ocell blau. Però ja és massa tard. En Tiltil i els altres són tan feliços que ja no pensen en res. Que feliços que som, si ho som molt però molt. Que feliços que som, si ho som molt però molt. La felicitat és el més bonic. No hi ha res al món com ser ben feliç. La, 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 la. Ei, jo no puc ballar així, traieu-me d'aquí. Això és fantàstic. Els colors canvien contínuament. Iupi! Això és magnífic, magnífic. Un, dos, tres ocells blaus. Què? Has dit ocells blaus? Oh... Tens raó, és l'autèntic ocell blau. I tant que ho és. No em facis cas, home. Té raó, per què no menges una mica més? Un moment, hem d'agafar aquest ocell. L'has vist, l'ocell blau? Oh, mira't, Mitchell. No pots perseguir l'ocell blau amb això al cap. Treu-t'ho de seguida. No puc. No m'ho puc treure. Què dius? Tens raó, jo tampoc puc. I què puc fer? Tot em roda, Tiltil. Fada de la llum. És ella! Mireu qui us acompanya. Mireu què són, en realitat. No us deixeu entabanar per males companyies. Entesos, anem-nos-en d'aquí. Corre! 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 Sou uns pòtols! Per què s'hi ha ficat aquesta maleïda fada? Bèsties grasses i afartades que no s'escapin, tanqueu-los a l'habitació! Que no s'escapin aquests nens! Obligueu-los a quedar-se! I ara què passa? Aquesta fada de la llum és una boca molla! Sempre es fica pel mig! Per aquí, Tiltil! Correu, de pressa, de pressa! El que havia dit, la fada de la llum, és veritat. Que no s'escapin! Vinga! Yeah.
pressa per aquí. Aneu així disfressats. Doncs miri... Però què feu aquí? Mai m'hauria imaginat que vindríeu. Escolti, senyora, es pot saber qui és vostè? Oh, però què dius, Tiltil, si sóc la vostra mare? Mare? Fa molt de temps que no ens deixem veure't. És la mare! Ai! Oh, Michil, l'amor meu! Mare, no sé què em passa, el meu cos em pisa molt, mare. Oh, ja ho veig, que us hem tentat bèsties malignes. Sisplau, ajuda'ns, mare. Ajuda'ns a recuperar-nos. Recuperar-vos? No patiu, que no us deixaré així. Oh, ara tu, Tiltil. I tots vosaltres, també. Gràcies. Que bona que ets, mare! Tornem a ser com abans! Descans! La fada de l'amor maternal convida en Tiltil i la Michil a visitar casa seva. Alguna cosa? Endavant, per què no comenceu a menjar? Dius que ets la nostra mare, però jo, la veritat, trobo que encara ets més bonica que ella. Oh, això és perquè cada vegada que somrieu jo em torno un any més jove. Però no ho notàveu quan érem a casa, oi que no? El retrobament rejuveneix. Portes un vestit preciós, que és de seda, o potser de plata, o de perles. No sabia que fossis tan rica. Què és el teu secret, potser? Oh! Jo mai l'havia vist. D'on l'has tret, mare? Digue-m'ho. Oh, sempre l'he dut, però no us n'adonàveu. La riquesa d'una mare està en els seus fills. Sí, les mares envellim amb bellesa encara que siguem pobres. Aguantem la tristesa si tenim fills que no ens estimen. És la nostra millor joia. Segur que algun dia ho entendràs. Què feu per aquí? Busquem l'ocell blau per tu. És veritat. L'estem buscant amb il·lusió. Diuen que si trobem l'ocell blau serem feliços. I no sé per què, però ara no ho som. Tiltil, fill, segur que no ets feliç? Mira al teu voltant. No hi veus res? Doncs no, per ara no he vist res al meu voltant. Mira, us presentaré unes persones molt agradables. Veniu a la finestra tots dos. Veniu? Sí. Mireu bé, fills meus. No és una vista familiar per a vosaltres, això que veieu? Sí, ho hem vist abans, en alguna banda. Són les muntanyes que hi ha darrere casa. La destral se sent allà, en el bosc llunyà. El seu tall ressona amb força d'un cop sec i dur. Mentre estan rient i saltant uns joves infants, omplen d'aire els seus pulmons secant un descans. La suor del nostre front ens fa recordar que la vida no és gens fàcil i cal treballar per poder aconseguir la felicitat i poder gaudir-ne bé amb gran intensitat. La resplendor del llampec fa patent l'estiu. Amb la força de la pluja tot sembla brillar. La tardor s'apropa ja, les fulles canviant de color perquè l'hivern ja no
perdràs. Ja comença a caure neu, l'hivern ha arribat, les nits ara són més llargues, el foc està encès, però la intimitat és potser més gran. Perquè el símbol de Nadal ens fa tots pensar. Són les fades de la felicitat que regnen a casa vostra. La felicitat sempre ens envolta. És a l'aire que respirem, a les postes de sol i les alegries de les mares. Se l'ha de saber apreciar. Sí, mare, et crec i vull veure les fades de la felicitat. Vull veure la felicitat que regna a casa nostra tenint-te al costat. Deixa'ns-la veure tornant amb nosaltres. La felicitat és veure la bellesa de la vida. La felicitat és amor, ja et dic. Apa, hi ha tanta felicitat que no m'ho puc arribar a creure. Mare, aquests angelets sempre hi són a casa? I tant que sí! És increïble. Llàstima que no ens hagis notat abans. Hauries d'estar més feliç en la teva soledat. Ja ens notaran la pròxima vegada que ens trobem, oi? Per què no us saludeu com a bons amics? Hola, com anem? Hola, amiguet. Hola, Tiltil. Hola, amigueta. Hola, bonica. Hola, simpàtica. Hola, Michil. Ei, mireu l'ocell blau. Què dius? On és? És veritat, de pressa. Au, de pressa, de pressa. Espera. En Tiltil, hem vist l'ocell blau. Vine de pressa, l'ocell blau. La fada de la llet l'ha vist. No els amoïnis ara. Són feliços amb la seva mare. Ximpleries! Has vist l'ocell blau amb els teus propis ulls. Va, si tampoc el podran agafar. És en Morrut. Sembla que ha arribat l'ocell blau. Anem-hi. De pressa, l'hem vist. L'ocell blau. Gràcies, moltíssimes gràcies. Ara segur que tots serem feliços. Tiltil, Michil, ja toca tornar. Ara ens n'hem d'anar. Esclar, tornem a casa. Ens tornarem a veure a casa. Ja heu agafat l'ocell blau, per fi? Gràcies, mare. Mira, ja el tenim, l'ocell blau. Què et sembla? Que ens hem de dir adéu. Emporta't a la casa, de pressa, que no se us escapi. I tu, mare? No pateixis, filla. Jo sempre seré amb vosaltres, sempre. Sempre? Mare, t'esperarem a casa. Voldria ensenyar-li l'ocell blau a la fada barretona com més aviat millor. Anem, Michil. Ara aneu-vos-en. Adéu-siau, Tiltil i Michil. Adéu. Gràcies. Adéu, mare. Moltes gràcies. Adéu. Adéu. Adéu-siau, estimats meus! Adéu-siau! Adéu! Adéu! Adéu!
Mitchell! Mitchell! Li passa alguna cosa a l'ocell blau, mira! Què? Oh, s'ha tornat blanc! Completament blanc! La fada de la llum diu en Tiltil i la Mitchell que l'ocell blau potser és a Futurlàndia. Els nens tornen a armar-se de valor i se'n van cap a la terra dels nens futurs, dels que encara no han nascut. Mitchell, mira quants nadons! Sí, són preciosos! Què diu això? Què vol dir? És que ells encara no han nascut, Mitchell. Podríem ser amics seus. Siguem-hi simpàtics. Vigila, Tiltil, no te'n refiïs. Ximpleries, si només són nadons. Anem, anem a parlar-hi, Mitchell. Sí. Escolteu-me, sóc en Tiltil. Com us dieu vosaltres? Jo no ho sé. Què pregunto? Una cosa més rara. Jo em dic Mitchell. Per què fugiu de nosaltres? Què és això tan estrany amb què heu vingut? Això no és res estrany. Vol dir vosaltres. Mireu, aneu-vos-en. La Mitchell i jo ens quedarem aquí. I tu dona una ullada pels voltants i mira de trobar l'ocell blau. Entesos. Vinga, anem-nos-en tots. Jo no. Buscaré pel meu compte. Aquest cop el trobaré. Sempre vol destacar. No la puc sofrir. Ara deixeu-la. Hem vingut aquí a buscar una cosa i potser vosaltres ens podríeu ajudar. Hola a tothom. Podem ser amics? Nosaltres encara no hem nascut. Sou molt grans. Vaja, podem parlar una estona, no trobeu? Esclar. Què se sent quan s'ha nascut? És que nosaltres no en sabem res. És agradable dir que s'ha nascut? Em sembla molt bé haver nascut. Si no, encara seria aquí. Què se sent quan s'ha nascut? No en sabem res. Jo em penso que deu ser molt divertit. Penjant d'un bec, volant ben alt. Guaitant la casa on ja t'estan tots esperant. Lliscant al damunt l'arc de Sant Martí, arribat finalment a la teva llar. Que meravellós és haver nascut, sentir-se acariciar i besar amb amor. Tan meravellós és. Sí, és divertit. Hi ha moltes llaminadures i joguines. Però a vegades alguns nens no tenen joguines. I s'han de conformar mirant-hi prou. Escolteu, que són les mares qui donen les joguines. Com són les mares? És que no ho sabem. Són persones molt agradables i sempre molt afectuoses. Les mares són persones meravelloses. La mare que és, per què no m'ho dius? Doncs la mare és la fada més bona del món. La mare és per mi la vida i la llum. Oh, fill, m'encanta sentir-te dir això. Sabem molt bé, mare, que no vols que mentim. Mai no podríem enganyar-te. La mare és el més preciós que un infant
volta n'hi ha en el món. Però això no vol dir que es quedi al costat teu per sempre. Què és això tan brillant que tens als ulls? Que són perles? No, no ho són pas. És una aigua que surt a vegades, quan estem tristos. Tu i jo avui naixerem, això és meravellós. La veritat és, no hi ha res com haver nascut. Això és fantàstic! Jo cultivo tota aquesta fruita per al rei dels planetes. A ell li agrada tota mena de fruita perquè és vegetarià. El rei dels planetes? Que saps on és? Doncs és aquí. Eh? Tu ets el rei dels planetes? Sí, i vull crear una aliança del sistema solar. Però Urà, Neptú i Plutó estan destinats a ser els nostres enemics. Segur que no és una pel·lícula de dibuixos animats. Que tingui sort. Ei, mira, Tiltil, què fan aquests? Aquests dos estan enamorats. Ei, parelleta, no trobeu que la senyoreta Mitchell és molt atractiva? Sí, és veritat, però jo no puc estimar ningú més que la meva promesa. Si ella estimés una altra noia, us asseguro que el meu cor esclataria de pena. Només de pensar-hi se'm posa la pell de gallina. Ai, que maco. Aquests dos estan així a tota hora. Es pot dir que es passen tot el dia fent-se moixaines. Caram, com és que us heu posat vermells tots dos? No, per res. Tiltil, Tiltil! Com és que saps el meu nom? Es pot saber qui ets? També conec la Mitchell. Hola, germana. Us agrada haver vingut? Germana? És que mireu, sóc el vostre germanet, que naixerà el Nadal vinent. Ei, què us sembla? Tu ets el nostre futur germanet! Escolteu, com és la nostra casa? Doncs mira... Sí? És fantàstica, és clar. La veritat és que ja tinc moltes ganes de veure-la. Escolta, què hi portes aquí amagat? És veritat, què hi portes en aquesta bossa? Res d'important, la bossa és plena de malalties. Malalties? Sí. Tos, farina, escarlatina, xarampió, res. Què dius? Què faràs amb tantes malalties? Com te'n sortiràs? Jo? Res. M'he de morir. Eh? Oh, et moriràs? De què serveix néixer si t'has de morir? No ho acabo d'entendre. És el meu destí, no em preocupa. Això és terrible, terrible. Acompanyeu-me, us ensenyaré tot això. Oh, ningú es veurà aquestes ampolles de llet, es faran malbé. Es faran malbé, es faran malbé, es faran malbé. Oh, ara entenc per què no té pressa per néixer. Tots els meus menuts acabaran convertits en caramels i se'ls menjaran, se'ls menjaran. Jo vull sentar arròs de sucre a sucre. Oh! Qui ets? Qui ets? Qui ets? Oi, que sou els meus futurs fills? Que fas pessigolles? Mira, gatona, aquests preciosos cadells seran els meus futurs fills. Què et sembla aquesta colla? Una família nombrosa.
cosa sí que criaràs. Hola, mama. Què? Que m'ho dius a mi? Esclar, jo naixeré i seré la teva filla d'aquí un any. Què et sembla? Què? Ja n'hi ha prou. No pot ser, això són bajanades. Bajanades, dius? Així tractes els teus propis fills? Quina mare més dolenta que ens ha tocat. Oh! Deu ser una sola! Mira, t'esperen! No puc permetre que facis la teva fada de la llum. Que capturin l'ocell blau, que revelin els secrets d'aquest món, que entrin en aquesta terra nens humans. Definitivament, no. Són nens bons. Estic segura que en tan poca estona ja es deuen haver fet amics dels nadons blaus. No, em seguiu! No, no pot ser! Aparteu-vos! Sou massa lletjos per ser fills meus! No us vull veure! No vull que em seguiu! Mama! No, no, fora! Les flors del meu jardí! Oh, Gatona, no entris aquí, Gatona! També has dut aquesta gata, fada de la llum? No t'ho perdonaré, això. Mai perdonaria a qui gosés destrossar-me el jardí. Corre, Gatona, corre! Et mataré! No et moguis! Qui era aquest tan exasperat amb la forca? El guardià de Futurlàndia. La ciutat enfada molt. No l'havia vist mai tan enfadat. Passa, explica'ns-ho. El vell guardià s'ha enrabiat. Si t'agafa et convertiràs en terra i t'escamparàs per l'aire. I mai més no se sabrà res més de tu. Til-til, Michil, correu. El vell guardià s'ha enrabiat molt amb vosaltres. Però cap on anem? Cap a aquesta porta d'aquí. Ara ja us tinc! No us podreu escapar! Mira l'ocell blau! Gràcies, però jo t'ajudaré a lluitar contra ell. Morrot, corre, de pressa! Til-til! Morrot! Vine, de pressa! Morrot, corre, corre! No us podreu escapar. Ara sabreu qui sóc. Mocós! D'això res! El medalló! Til-til, encara el cap a l'espasa! Què t'empatolles tu ara? Ja veuràs! Agafeu-vos les mans tots!
Un cop més, han fracassat els intents dels nostres decidits amics i els seus companys de capturar l'ocell blau a Futurlàndia. I és que algú controla, amaga el seu destí. És la reina de la nit. Guarda l'ocell blau al seu jardí fosc perquè en Tiltil i la Mitxil no el trobin mai. Ocell blau, tu t'has de quedar aquí, encaixes bé en aquest jardí de la foscor, ocell blau. Ah, no permetré que en Tiltil i la Mitxil et capturin, desperta't, fada de la nit. Us esperava, Tiltil i Mitxil. Us ofegareu en la vostra pròpia foscor. El vostre bateig de terror, Tiltil i Mitxil. Us enfonsareu en les vostres pròpies ombres. Si passeu aquesta prova, aleshores no em quedarà res més que l'inevitable. Així és això, el món de la nit, Tiltil? Tiltil, t'atreveixes a entrar en aquest món? Mitxil, serà millor que et rendeixis ara. Res, ni parlar-ne. Som aquí per capturar l'ocell blau. Què dius? Això no t'ho creus. Que tens por de la teva ombra? Ja ho veig, tens por del món de la nit. Calla! Ui, quina por! Ai, quina por! Mira com tremola! Ja ho veureu. Tiltil! Espera'm, espera'm! L'ocell blau sembla feliç aquí. Jo, escolta, no sé què fer. Per què? Es podria tornar negre o morir-se en agafar-lo, no ho sé. Mira com vola lliurement. No el podem pas capturar. Però què et passa, Tiltil? Pensa en la teva pobra mare, ja no vols que sigui feliç? Té raó. Aquesta vegada estic completament d'acord amb en Morrut. Doncs jo estic d'acord amb el meu germà. El nostre metge i el nostre pare curaran la mare amb el seu amor i els seus coneixements. No li hem de treure pas la llibertat a aquest bonic ocell blau. Creieu que agafant-lo curaríem realment la mare? Ben dit, menuda. Aquesta és l'autèntica bondat, m'agrada. Mireu això, què us sembla? Mireu, se m'ha enfilat a l'espatlla. I per primera vegada. Per què? Estava molt preocupada per vosaltres. Aquell lloc el tinc prohibit, però us havia de venir a veure. No puc admetre que ningú us posi inconvenients. L'ocell se t'ha enfilat per voluntat pròpia. Apa, Tiltil, de pressa! Surt d'aquí, de seguida, vinga! Sí. Anem. Maleït siga el meu ocell blau!
Guerrers de la foscor, perseguiu-los i agafeu-los a tots. Tanqueu-los en la foscor eterna, que mai més tornin a agafar res a ningú. Compte! Mitchell, agafa l'ocell blau. Esperem-nos. Deixa'm anar! Fulla't al foc! Què diu, Til? Tanco el fullet per sempre o el mato com una pobra burilla? No en facis cas, Til. No et preocupis per mi. La gatona i jo et volíem fer fracassar. Per això no val la pena que em defensis. Vés-te'n, de pressa! Has perdut, Til. Tot és culpa meva. Perdona'm. No hi ha lloc per als sentiments en aquesta lluita. Enfonsa't en la foscor eterna per sempre. Això no és forma d'actuar d'una reina de la nit. És una covardia. Què hi fas aquí, barretona? Que potser defenses aquesta búrria humana indigna de la més petita atenció, traïdora? Els humans neixen per veure la veritat. Aquests nens tenen el valor de lluitar la foscor i en la llum, que t'hi pots enfrontar tu sola. Va, fes com ells. És una trampa, majestat. Esclar que puc. No necessito cap ajuda. Estàs preparat, Til? Esclar que ho estàs. Espera! No trobes que és una covardia fer servir l'espasa de la llum? No la facis servir! Agafa aquesta! No juguis amb avantatge! Entesos. Segur que t'hi veus amb cor, Til. Ja! La guanyaré! No ho sé. Vés amb compte. Lluitarem tu i jo. Que ningú es fiqui pel mig o els meus soldats us esclafaran. Va, som-hi! Te'n penediràs! Vigila, Titi. Rendeix-te abans no sigui massa tard! Til, l'espasa màgica! No la vull. Va, atreveix-te, reina de la nit! Mucós insolent! Ja veuràs! Aquest cop no fallaré! Et tallaré una cama! Ai, Til! Se t'acosta la fi, nen valent. No pots continuar viu. No consento que ningú vingui a trastocar la meva forma de viure. Til, prepara't per morir. T'has defensat bé, Til.
Ara he vist un humà bo i valent alhora. Mai no n'havia vist cap. Tiltil, ara desapareixeré en la foscor més profunda. Ocell blau, vés-te'n amb aquest noi humà tan valent! Adéu per sempre! Bonnie, molt benvolguda nit, no hi ha res millor que la gran foscor. Tiltil, és perillós quedar-se aquí. Surt de seguida. Sí. Sabatilla! Que em condueixen a les altures. Descobreixo coses estranyes. Per aquí, de pressa! Ja hem tornat! És la nostra habitació. On és l'ocell blau? Eh? Eh? L'ocell blau! S'ha escapat l'ocell blau! Eh? També que dormia jo. Se n'ha anat! L'ocell blau se n'ha anat! Després de tot el que han passat, se n'ha anat! És increïble! Per què? La porta de la gàbia és oberta. He vist com la tancaves bé abans de dormir. Ja ho sé, Michil, però ara és oberta. Què podem fer? Hem de mirar bé l'habitació. Es deu haver ficat en algun racó. Sí. Vine, ocell blau. Vine, ocellet. Vine, vine, no t'amaguis. No el trobo enlloc. Com pot haver-se posat? Michil, bé, vas veure com l'agafava, oi? O ho vaig somiar? I tant que ho vaig veure! El vas posar amb molt de compte a la gàbia. Després de tot el que hem passat, oi, Michil? I si li preguntàvem a la fada Barretona? Esclar! Va dir que vindria a recollir l'ocell. Cridem-la de seguida! No perdem temps. Eh? Oh, Tiltil! Ja no el podrem fer servir més. Què vols dir? Que ja no la tornarem a veure més? S'ha trencat, però què podem fer ara? Eh? És un mal averany. Que no li passi res a la mare. Tiltil!
Sisplau, senyor, ajuda'ns. Ajuda'ns, perquè ja s'han acabat les nostres forces. Ajuda'ns, senyor. Ajuda'ns, senyor. És el cotxe del pare. Escolta, Morrut, que hi és a casa el pare, que se'l veu content. Parla, Morrut, que potser plora. Morrut. No li facis preguntes. En Morrut ja no pot parlar. Com que hem fracassat, hem perdut tots els favors. Tens raó. Em fa por entrar a casa, Til-Til, perquè... No. I si la mare fos... No, Michil. O ets tu, Mitchell? Vejam, què us passa? On heu estat tot aquest temps? Érem a l'església resant, pare. És que, mira, en Til-Til va capturar l'ocell blau, però no sabem com s'ha escapat. Nosaltres ja no podem ajudar la mare pel nostre compte. Ho hem intentat amb totes les forces. Deveu estar morts de son. De què parleu? Què són aquestes bones intencions frustrades? Escolta, pare, com es troba la mare? Aviat ho veureu. Eh? Oh. És l'ocell. L'ocell blau. Què li passa a aquest ocell perdut? Perdut? Oh, s'ha fet més bonic i tot d'ençà que és aquí. Sí, pare, és l'ocell blau, ho és! Sí, és l'ocell blau. Ocell blau! Ocell blau? Michil, de pressa, agafa'l! Ah, se m'escapa! Ah. Vine aquí! Ah, vine aquí! Ah. Vine! Til-Til, Michil, a què ve tanta gatzara? Ocell blau! Ocell blau! Vine aquí! Ai, vine! Vine! Va, ocell blau! Ai... Estigues quiet! Espera! Per què us heu quedat tan callats? És la vostra mare. Fills meus, quines ganes que tenia de veure-us. Ja ets aquí, mare. Mare. Ja he tornat. Mare. Mare. Estic curada. Et quedaràs amb nosaltres? Sí. Mai mare. Més us tornaria a deixar sols. Us he trobat a faltar.
Mare, l'ocell blau ha donat resultat. De què parles, maco? De quin ocell blau em parles? Un ocell blau molt especial. Si ho dieu vosaltres. Parlen d'aquest ocell perdut. Es pensen que és l'ocell blau que té un do especial per fer complir il·lusions i que per això has tornat, estimada esposa. Vaja, doncs trobo que és ben veritat. Sóc molt feliç. M'heu esperat molt de temps. Gràcies. Gràcies, ocell blau. Gràcies. Què? Tu també? Qui ho hauria dit? Esclar que sí. Oh, que bonic que és tot. Avui el jardí es veu diferent. Tens raó. Sisplau, no te'n vagis tan de pressa. Vine per aquí, mare. Ja. T'atraparé. Per aquí. No. Ja t'he agafat. No.